Hola a tots, benvinguts de nou al canal del Raconet. Avui, darrere de les càmeres, poc em veureu pas la cara, perquè us vull ensenyar un joc, una eina, que és molt semblant al Paraulògic, que ara està tan de moda i ha triomfat tant, que cada dia bat un nou rècord d'usuaris, doncs us vull presentar un altre joc semblant, també de paraules. En aquest cas es diu Wordlecat. Com s'hi accedeix? Doncs podem escriure al buscador Wordlecatalà, ja que a vegades costa una miqueta de trobar. És aquest d'aquí. La web és gelozp.com gameswordle. Jo igualment us deixaré l'enllaç aquí sota perquè no tingueu cap problema d'accedir. Doncs fem clic en aquest enllaç i se'ns obrirà aquestes instruccions, però jo les tanco i us explico la meva manera, que per això faig el vídeo. Cada dia quan entrem aquí ens sortirà aquest panell en blanc i l'objectiu és trobar una paraula de 5 lletres, una paraula que no tenim cap pista. Llavors, si no tenim cap pista d'aquesta paraula, com podem fer per saber quina paraula és? Fàcil. Primer, hem d'escriure una paraula qualsevol, la que ens doni la gana, de 5 lletres. Ha d'existir. I, també us dono una pista, hem d'intentar que en aquesta paraula no es repeteixi cap lletra. Ara veureu per què. Quan jo escrigui aquesta paraula i premi introduir, les lletres se'n pintaran d'un color o d'un altre. Depenent del color que es pintin les lletres, voldrà dir una cosa o una altra. Per exemple, vaig escriure la paraula resta. Per començar, resta, i premo introduir. Molt bé, com veieu, la E i la A s'han emmarcat de color verd i la R, la S i la T de color gris. Què significa que la E i la A estiguin de color verd? Doncs vol dir que aquestes lletres estan a la paraula que estic buscant i a més es troben a la posició correcta. La R, la S i la T estan de color gris. Això vol dir que la paraula que estic buscant no conté aquestes lletres. Encara ens queda un color per descobrir, que és el color groc. El color groc significa que aquella lletra està dins la paraula que estic buscant, però no es troba a la posició en la qual l'he escrit. Per tant, haig de canviar la posició. Cada vegada que escric una paraula és un intent i, com veieu, en tinc 6. Llavors, haig de calcular molt bé els passos que vull seguir. Ara pensaré una paraula que tingui a la segona posició una E i a l'última posició una A. Penso i se m'ocorreix la paraula venia. El passat de venir o de vendre. I apreto introduir. Com veieu, ara sí que ha aparegut el color groc. La V baixa i la N no estan a la paraula que estic buscant, però la I sí. El que passa que no justament en aquesta posició. Es troba en una altra posició diferent en la qual l'he escrit. Jo crec que la posició que es troba la I ha de ser després de la E, perquè no crec que comenci per la I i després tingui una E. Seria una paraula molt estranya, veritat? Doncs penso i la paraula que se m'ocorreix és feixa. Feixa, una feixa. Ho veurem? Feixa. I clico introduir. Mireu, impressionant, hem triomfat. Això vol dir que la paraula que he escrit era la que estàvem buscant. Estàvem buscant la paraula feixa. I aquí, com veieu a les estadístiques, em surt que ho he aconseguit en el tercer intent i que el següent Wordle, o sigui, el següent panell, la següent paraula secreta, serà d'aquí 10 hores. És a dir, cada dia es canvia la paraula secreta i podeu anar provant. Si hagués arribat fins al 6è intent i no hagués descobert la paraula, és quan perds. Doncs res, espero que us agradi aquest joc, que us hagi agradat aquest vídeo, que us serveixi i que li doneu molta canya. Ens veiem a la pròxima. Que vagi molt bé. Una abraçada.